dels laterals la seva dona, Elena Rakosnik. En aquests moments és ella qui s'acosta cap al president per donar-li costat també en aquests moments insòlits. Veiem tota la comitiva amb els alcaldes amb les vares aixecades, símbol d'aquest poder i d'aquesta responsabilitat que els dona com a autoritats municipals, i al mig, doncs, tota aquesta gent, més d'un miler llarg de persones que en aquests moments aplaudeixen l'arribada d'Artur Mas. Crits de Tots som Mas, pancartes també amb la fotografia del president i amb la fotografia també del president Lluís Companys. Al costat de Mas veiem Raül Romeva, Oriol Junqueras, membres de les entitats municipalistes, Miquel Buch, o l'alcalde de Girona i president de l'AMI, Carles Puigdemont. Veiem també en aquest passeig com els alcaldes aixecaven les vares d'alcalde, és a dir, que feien aquest passeig amb les vares amunt. Em recordo una mica aquella foto dins del Palau de la Generalitat, que també va congregar moltíssims alcaldes. El 4 d'octubre de l'any passat, exacte. Sí, és el que es volia simbolitzar una mica, no? Repetir aquella imatge de suport del poder municipal cap a la consulta del 9-N, aquella imatge que va creuar la plaça Sant Jaume des de l'Ajuntament de Barcelona fins al Palau de la Generalitat. Doncs avui una mica es volia repetir aquella escenografia. Ara estem veient com Artur Mas es va donant les mans o es fa petons d'alguna manera, qui l'ha acompanyat fins aquí. Exacte. Està previst també que... I ara sí. Sí. Ara és Artur Mas qui saluda en agraïment a aquest miler de persones concentrades aquí, amb les 4 barres, i entra a dins del Palau de Justícia. Podeu sentir els crits de suport. Suport també dels més de 60 diputats de Junts pel Sí, dels presidents de les 4 diputacions, també